bonicors, com esteu? Hòstia, espera, que falta el micro. Ai. Hola, bonicors, com esteu? Bé, vaig a contar-vos un poc una experiència a un càsting i és que els de Posidònia Audiosèries i Assicom em varen contactar per a que participara a un càsting a Montcada. Exactament el càsting per a l'audiosèrie es diu Missió Renaissance i jo postulava per al personatge de Doctora Rallner. Aleshores, doncs, vaig dir que sí en seguida i res, vaig anar a Montcada i vaig anar al càsting amb la sorpresa de que entre els membres de Posidònia Audiosèries me vaig trobar amb Francesc Fenollosa i Júlia Sorlí. Júlia Sorlí, entre moltes altres veus, fa la veu de Shin-Chan i Francesc Fenollosa feia la veu de El Geni Tortuga a Bola de Drac. I és que Francesc ja el coneixia perquè vaig participar a un curs que va fer ell de doblatge. Bé, i ara vaig a deixar-vos un xicotet tas de lo que va ser el càsting. Endavant en el vídeo. Inici entrem, atenció. I tot el reinici. Quina salvatjada, increïble. Si falla, quan tornem, no trobarem res del que esperem. Preparada per a iniciar la correcció. Espere confirmació. L'última. Per iniciar. Millor. Preparada per iniciar la correcció. Val. Val? Espera confirmació. Preparada per iniciar la correcció. Sí, el to és perfecte, el to era molt bo. Anem allà? Atenció. Sí, qui? Preparada per a iniciar la correcció. Espere confirmació. Lleva-la. Preparada per iniciar la correcció. Espere confirmació. Bueno, Paco. Una otra, por favor. Una otra vez, por favor, atención. Entonces, así y... Preparada per iniciar la correcció. Espere confirmació. Molt bé. Bé, i sols em queda agrair a Francesc, a Júlia, a Paco Campos i a tots els membres que conformen Posidònia i a tots els membres d'Assicom per haver-me donat l'oportunitat de participar en aquest càsting i finalment haver-me agafat per a aquest personatge. Jo exactament vaig participar en el capítol 2 de Missió Renaissance i vaig a deixar-vos baix en la caixeta de descripció el capítol 2, però també vaig a deixar-vos el capítol 1 i també vaig a deixar-vos la pàgina de Posidònia Audiosèries on podreu veure, podreu investigar, podreu furonejar tot el que estan fent i tot el que faran, perquè jo penso que és que se ho estan currant moltíssim i trobo que van arribar molt lluny. Ja està, fins ací la meva experiència contada, una experiència a un càsting, encara que ja m'ha presentat a molts altres càstings i espero que m'he presentat més càstings. Espero que vos hagi agradat el vídeo, si és així doneu-li m'agrada. No oblideu-vos de subscriure-vos i donar-li a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. Compartiu aquests vídeos sempre que vulgueu. Bé, i que vos vagi superbé i mos vegem al pròxim vídeo i una abraçada ben forta. Adeu!